Les tertúlies dialògiques literàries o artístiques són una eina metodològica que duguem a terme ací a l'Escola Les Carolines i amb la que volem, entre d'altres, treballar els valors i les emocions, aconseguint que l'alumnat tingui un pensament crític, així com treballar l'expressió oral i el diàleg igualitari, promovent la participació de l'alumnat, relacionant les vivències pròpies amb els continguts de les lectures o dels visionats, fomentant i potenciant en tot moment l'ús de la nostra llengua. La base d'aquesta activitat és generar un espai per compartir opinions i reflexions que sorgeixen de la lectura comuna d'un llibre o del visionat d'una obra artística o l'audició d'una peça musical. En definitiva, és un espai on es crea una situació de reflexió on no és necessari tindre uns coneixements previs per poder participar, ja que cada criatura opina i desenvolupa les seues impressions sobre els temes suggerits basant-se en un primer moment en allò que la lectura o el visionat li ha fet sentir, per relacionar-ho després amb el record d'alguna vivència personal, perquè basant-nos en les nostres pròpies vivències comprenem millor allò que estem llegint o veient.